Benvinguts a l'Oval. En el vídeo d'avui us porto la meva sagrada família particular. Han estat molts mesos de feina, però el resultat final ha valgut molt la pena. El projecte és una taula de trencadís, però amb un petit toc tarragoní. El primer pas és fer la base de formigó, per poder enganxar les rajoles. Primer vaig crear un motlle a partir d'una bobina de cable de les dimensions de la taula, per seguidament abocar-hi el formigó amb la respectiva armadura. Mentre aboquem el formigó, s'ha d'anar donant copets per fer sortir les bombolles d'aire que queden a l'interior i les quals redueixen la resistència del formigó. Amb el formigó endurint-se, vaig pintar de negre unes potes que vaig comprar per Wallapop, que eren de les mides ideals. Com la taula estaria a l'exterior, primer li vaig treure l'òxid que tenia i posteriorment li vaig aplicar una pintura especial per la corrosió. Amb la llosa de la taula endurint-se i les potes ja pintades, tocava un dels moments claus del projecte: decidir el disseny del trencadís. Tenia clar que volia que fos una taula que representés d'alguna manera Tarragona, però no sabia exactament com. Volia que tingués un toc del seguici i algun element tarragoní. Vaig agafar fotos del bestiari del seguici de Tarragona i les vaig digitalitzar per poder anar fent propostes amb l'ordinador de com hauria de ser el resultat final de la taula. Us deixo amb algunes de les propostes. Finalment, segurament em vaig decidir amb la proposta més complicada a nivell tècnic, però aquí hem vingut a complicar-nos la vida. Així que la proposta era fer la bandera de Tarragona de fons, però amb l'estil del panot de les voreres de Tarragona, amb el balcó del Mediterrani donant-li la volta a la taula i a l'interior el bestiari tarragoní que surt pel seguici. Una vegada decidit el disseny, havia de passar-lo a la realitat, així que vaig vectoritzar totes les peces, tant del balcó del Mediterrani com del bestiari, per poder tenir un arxiu digital amb el qual poder-hi treballar. Seguidament, amb la talladora làser, vaig crear adhesius de totes les peces i les anava enganxant a les rajoles per facilitar el tall i així anar creant el mosaic a poc a poc. Vaig haver de tallar més de 450 peces només per poder crear el balcó del Mediterrani.
Amb les peces fetes semblava que el més difícil ja havia passat, però encara quedava molta feina. Per facilitar-me la col·locació del balcó del Mediterrani, vaig tallar amb el làser una plantilla en fusta perquè em facilités la col·locació de totes les peces. Primer vaig col·locar les rajoles que feien la base del balcó del Mediterrani per seguidament, amb l'ajuda de la plantilla, anar col·locant peça a peça i que tot encaixés al seu lloc. Quan ja tenia 3 trams del balcó, tocava calcular per on havia d'anar el trencadís. Primer, dibuixo 8 línies a 45 graus cada una entre elles que marquen on anirà cada element del seguici. I seguidament vaig dibuixar els quadrats de 20 per 20 del panot que forma la bandera de Tarragona per facilitar-me la col·locació de les rajoles. Amb tot dibuixat, tocava començar amb el trencadís. Em vaig fer una plantilla de cartró per donar-li la forma correcta a les peces. Primer vaig fer un dels quadrats del centre per marcar el nivell de la taula i que em servís de referència per col·locar la resta del trencadís i així reduir al màxim possible el desnivell de la taula. Abans de seguir amb el trencadís, vaig fer una comprovació que el seguici quedava ben proporcionat amb l'espai que quedava. De moment els càlculs estaven ben fets, així que procedeixo a col·locar la víbria a la seva posició i a partir d'aquí anar fent adaptar les petites peces del trencadís al voltant i que quedin el més ajustat possible.
La veritat que fer trencadís sembla una feina fàcil, trencar rajoles i enganxar-les, però res més lluny de la realitat. És una feinada. Has d'anar ajustant els trossos de les rajoles per donar-li la forma desitjada amb les mordasses diverses vegades fins que et queda un resultat satisfactori. Ajustar les rajoles a l'espai del balcó va ser un bon mal de cap. Una vegada el trencadís estava finalitzat, ja només quedava fer la vorada per dissimular al màxim possible els errors que fas quan ajustes les rajoles i que quedi el més llis possible. I després de netejar-la bé, així és com ha quedat.